Hola, em dic Guim Carricondo i estic aquí per parlar-vos de la por a parlar en públic i de petits trucs que jo faig servir per superar-la. És normal tenir por a parlar en públic i hi poden haver-hi diverses raons. Una d'elles és que no hi estem acostumats, ja que no és una cosa que fem cada dia. A més, és probable que ho fem davant de gent que no és del nostre cercle habitual i això ens pot provocar una tensió que podria fer que ens quedéssim bloquejats i començar a suar com a polls. I amb ganes de sortir corrents immediatament d'allà. Per què no em passi això? Jo faig servir uns petits trucs. Si tenim por de posar-nos a parlar davant d'una multitud de gent, per què no fer-nos creure a nosaltres mateixos que estem parlant amb només una persona? I com ho fem? En comptes d'anar passejant la nostra mirada per tot el públic, jo la fixo en els ulls d'una persona i vaig canviant cada cert temps. Sabeu aquella dita que diu que els arbres no et deixen veure el bosc? Doncs jo em fixo amb els arbres per no veure el bosc. I això es pot practicar. I la pràctica fa el mestre, no? I com ho faig? Assajo les meves explicacions i exposicions orals parlant davant del mirall i fixant tota la meva mirada als meus ulls. Així jo sóc la meva pròpia audiència. A més, per desfogar-nos una mica, podem anar movent-nos per l'escenari on estiguem exposant. Així, a més d'alliberar els nervis, li donarem més vida a la nostra presentació i serà més dinàmica. Com he dit al començament, és normal tenir por a parlar en públic, però això es pot superar amb facilitat. Emprant aquests trucs que us he esmentat, us en sortireu. Bé, ja em direu si els poseu en pràctica i quin resultat obteniu. Us espero en el proper vídeo. Adeu!